Aprofitant que estem a la campanya de vacunació de la grip, us vull parlar sobre les idees errònies que hi ha enfront les vacunes. Una de les idees errònies que tenim és que les dones embarassades no es poden vacunar. Això no és cert, perquè realment enfront la vacuna de la grip i de la tosferina es poden vacunar. La grip el que fa el fet de vacunar-se és que el nen no naixeria de forma prematura. I la vacuna de la tosferina, amb la vacuna el que fem és que la vacuna passa al nen, es transmet al nen, i el nen, quan ha nascut, els primers mesos de vida estaria immunitzat front la tosferina. Una altra de les idees errònies és que, com hi ha moltes malalties estan eradicades, que feien referència abans a les vacunes, doncs que ja no fa falta vacunar-se. Això també és erroni. Per què? Perquè, per exemple, si no ens vacunem, hi ha vacunes que si no es posen, la malaltia pot tornar a reactivar-se. Això vol dir que, per exemple, una poliomielitis que en l'actualitat no és una malaltia que es vegi al dia a dia, tornaria a començar i tindríem greus problemes de salut. Hi ha una idea errònia també, que és que a curt plaç i a llarg plaç les vacunes no saben bé les reaccions que poden donar. Això és una idea també errònia, per què? Perquè està comprovat que les vacunes, la reacció que donen és normalment a nivell local, o que potser dona una miqueta de febriculeta o malestar. Dona una reacció similar a lo que és la malaltia, però evitant les complicacions. També es creu que, degut a la higienització que hi ha actualment i al sanejament que hi ha als llocs, que ja les malalties no es transmeten. Això és també un error. Per què? Perquè hi ha microorganismes que, encara que tinguem la higiene de mans, tinguem una higiene al voltant que sigui correcta, que no evitem la transmissió, hi ha microorganismes molt potents que encara es poden transmetre. Hi ha una altra creença, que és que les vacunes creen autisme. Això és un error. Hi ha evidències científiques que demostren que les vacunes no causen autisme. Va sortir un estudi l'any 1998 que comentava que sí que provocava aquesta malaltia, però s'ha comprovat, per el que s'ha comentat, per aquesta evidència científica, que és un error. Què us vull dir amb tot el tema d'aquestes de les idees errònies sobre les vacunes? Doncs que és molt important vacunar-nos. Per què? Per prevenir malalties que poden ser greus o mortals, també per prevenir que malalties que ja estan eradicades tornin a sortir, i també per protegir-nos tant a nosaltres com a la resta de persones, perquè no agafin malalties ni nosaltres les encomanem.